ràpidament perquè ha estat així mitja i mitja, però bueno, crec que ha estat una experiència positiva pels, bueno, per mi compartir-ho i veure que altres professors també m'acullen bé i veure una mica treballar de manera diferent. Potser no és tan robòtica, però sí ser necessitat. De fet, se la coneix que si tots triguem això, podríem cadascú dir quatre paraules del que ens enduem del dia, si sembla. Vale? I m'han dut moltes coses positives, he après molt. Sí? Xavi. Jo he fet el taller de tinkering i el que he fet és explicar una mica el concepte de tinkering, què és, d'on ve, explicar uns casos, explicar el meu cas personal de com va anar i hem fet proves allà amb la plasterina i amb els leds i tot això. Rita. Estic fent un vídeo. Jo he fet amb el Carlos un taller de milestones. Hem muntat un petit, una base motriu amb unes rodes i algun sensor i hem fet algun exemple de com s'utilitza el Mindstorm i també com el podem aplicar una miqueta dintre d'un grup de nens. Jo crec que ha sigut molt xulo i que crec que haurà servit una mica alguns mestres que heu estat per animar-vos a implantar alguna cosa de tecnologia a la vostra escola. No? Doncs Jordi, nosaltres el que hem fet és exposar l'intent de muntar una escola o un espai make i bueno, les conclusions que hem anat traient, que el més bones, més dolentes, i que el que sí que creiem és que serveix molt pels nanos que demostren interès per aquest espai. Bueno, jo estic a Rick i... He vist una mica de tot, diguéssim. Sí, m'interessava el tema de l'Arduino amb els cacs, però al final no hi puc anar. Bueno, he fet una mica de drone, una mica de 5 minuts, una mica per tot arreu, al final he acabat el taller del Miquel, i m'he portat una sorpresa perquè, bueno, no sé, no m'ho esperava, perquè pues, tampoc havia vist això, però bueno, m'emporta un gran, no sé, una bona experiència, he contactat amb una sèrie de companys, que sé, amics, que sé, per mi ja... Sou amic, sí que sí. Jo ja treballo amb això, amb els meus alumnes, bueno, ja fa temps que feia cosetes, però bueno, hi ha coses molt interessants que he vist que també penso utilitzar-les i tot. Bueno, diguéssim, gràcies a vosaltres per l'oportunitat que ens heu donat. Gràcies. Doncs jo he facilitat el debat sobre educació respectuosa i tecnologia, respectuosa amb els processos dels nens, amb les seves pròpies, els propis interessos, la velocitat, etc. Bàsicament han sortit una sèrie de dubtes, com que són normals, els que sempre surten en aquest tipus de debats, que són aquest tipus de perfil de professor o com encaixa el professor tradicional dins d'aquest tipus d'escoles, quin paper juguen les famílies, són en general escoles on la família està molt involucrada dins de l'escola, com es fa el pas d'aquest procés intuïtiu d'aprenentatge, de jugar, que fan els nens en aquest tipus d'escola, al formalisme d'aprendre matemàtiques, d'aprendre gramàtica, etc., o aprendre electricitat, estem jugant amb tecnologia. Després també sortia el fet de que per la manera que tenim de treballar a les escoles hi ha molts nens que no estan adaptats, la típica, bueno, pots fer el projecte que vulguis, tothom es queda així perquè ningú sap quin projecte vol fer, necessiten una empenta. També molts nens treballen més per objectius, que és el que els ensenyem, has d'aprovar l'examen final, i no pas pel procés d'aprenentatge. I després, sortia el tema de la secundària, que moltes d'aquestes escoles, el pas a la secundària encara no està ben resolt. No em refereixo a escoles que treballin per projectes, que n'hi ha moltes, sinó un treball on realment els nens portin endavant el seu propi projecte, amb el suport, l'acompanyament dels educadors. I d'aquestes estan sorgint ara i tenen el problema aquest de que quan arriba a la secundària, que és quan sembla que s'hagin de posar les piles perquè després han d'anar a la universitat, tots es troben el problema aquest de que i ara com? I després també he estat en l'OpenSK, on bueno, era una introducció més que res a fer conèixer una sèrie d'eines, que per mi aquesta concreta ha estat interessant, que són eines que a partir de la programació, bé sigui tipus codi, bé sigui tipus Scratch, pots arribar a fer models 3D, o 2D i després passar-los a la impressora 3D o a la talladora de laser. I aleshores tens diferents eines, programació, disseny en tres dimensions, tot el tema visual, espaial,
desenvolupament i al final el producte, que també trobo que és molt interessant. Aquests dos no hi dic aquí un taller. Aquest és Meki Meki? Meki Meki i Quinet, sí. Jo poca cosa, em porto especialment del Marc i el Jordi que han explicat el procés gairebé heroi de muntar un makerspace en una escola i que resulta molt, molt interessant com a precedent, diguéssim. Jo no coneixia la proposta, em vaig assegurar i doncs en un altre espai que també feia molt, molt interessant. Aleshores m'emporto la idea d'això, de Fab Lab, que havia de ser un pitàgo, però ara veig, entenc què és. M'ha encantat trobar-me amb gent que fan pensar que, bueno, potser quan arribo a l'escola no sóc jo el bitxo raro, sinó potser, jo potser podria creure que m'equivoco, però els altres potser s'equivoquen, i veure que bueno, que realment les coses fan d'altra manera. I sobretot m'importaria això. M'ha agradat moltíssim el manifest inicial, m'ha semblat superinteressant, i després potser el que em faltaria, després ha sigut massa temps, potser em faltaria com una continuïtat de cap de setmana, saps? Com una mena de campament, on sí que pogués haver més intercanvi, més tranquil·lament, més construir una miqueta, no? Perquè de la idea, aplicar-ho a l'aula, les dificultats compartides, solucionar cosetes tècniques, fos aquí ja... Però bueno, ja hi ha un contacte que ja miraré de tirar el fil. Espero que sí. Gràcies. Jo he fet el relleu del Toni i del Carlos explicant el que era el Mindstorms, hem vist al principi una mica quines possibilitats tenia per programar-ho, a més del software propi, i he presentat una que amb prou feines fa dos dies que conec, que és Open Robert Allen, que el que permet és programar el Mindstorms amb entorn tipus Scratch. Aleshores és tot gratuït, és des del navegador, i és una proposta que si no heu pogut assistir us convido a veure-la perquè valdrà la pena. Hem acabat parlant al final dels diferents factors que influïen, diguem, a l'hora d'escollir un robot per una escola, no? Parlàvem del factor diners, però a més del factor temps, del factor coneixements del professor i alumnes al que va adreçar. Seria això. Molt bé, gràcies. Jo he vingut a aprendre i una de les coses més que m'han impactat que es podia fer això és l'acció dels cartells que hem fet a la primera, són els cartells del Castell Sant Grupat, que bueno, amb una càmera de fotos fent 24 fotos a la ronda hi ha programes que potser podien 3D en aquell moment. Això és el que és. Jo amb moltes coses, per començar feia el Carles el concepte del Fab Lab, que no el coneixia, algunes virtualitzacions, algunes persones que anava seguint i que ara els posen més cara i difícils. I moltes ganes de... Bé, que ho fem. Que ho fem. Que ho fem. Vinc, me'n vaig amb ganes de descobrir i de practicar amb l'Scratch i el Makey Makey, que no us coneixia. Estic content. Gràcies. Jo també he fet un pica-pica i... és molt útil veure les experiències que en altres i poder-les aplicar als que en el cas encara no les apliquem. I això, veure com podem reproduir aquests recursos i aquestes experiències per aplicar-les en el meu cas de fotografia.